Gràcies, Mireia. Bona tarda a tots i a totes. Saludar-vos. Veig, com abans comentava la Mireia, moltes cares conegudes i que esteu treballant de manera transversal per promoure el que podria ser el cercle virtuós de l'educació a la nostra ciutat, amb tots els agents, col·laboradors i col·laboradores que eduqueu des dels centres educatius, entre el que és l'ensenyament reglat, però també en aquells espais, podríem dir no formals, però que són garants, en definitiva, de la cohesió social a la nostra ciutat, ja siguin els centres oberts, els centres de creació cultural, artística, a les escoles bressol, no? Que aquí tenim un paper molt important també des dels ajuntaments per garantir el seu bon funcionament, és a dir, cadascú de vosaltres és també la presidenta del Casal del Mestre, la Mireia Roya, que de fet ja va fer un preacte, no?, d'inici de curs amb la paella i el reconeixement als professors, a la nostra escola de música. No vull deixar a ningú centres oberts i professors i professores dels diferents centres de la nostra ciutat. Aquí a l'Escola Oficial d'Idiomes, amb el Lluís Tijeros i tots els que hi som, i el nostre ponent, que és Manuel Palacín, que com deia la Mireia, fa moltíssima il·lusió que avui pugui estar aquí amb nosaltres i ens permeti reflexionar sobre cap a on ha d'evolucionar l'educació, sobretot per no perdre talent, per garantir la cohesió social i que per les persones puguin tenir oportunitats formatives al llarg de la seva vida, que en definitiva això acaba revertint de manera clara sobre la salut democràtica de les nostres ciutats. Aquí al darrere tenim alguns panels, alguns dels projectes que s'han anat desenvolupant a la ciutat i en els quals us podeu veure reflectits i reflectides, perquè són una mostra clara d'aquesta mena de cercle virtuós que hem anat creant. Evidentment, estem en un moment en el qual haurem de fer un esforç molt important, també altres administracions, per mantenir bons nivells d'èxit escolar, que és el que suposa el fracàs escolar, que no perdem talent, és a dir, sabem que la situació en els darrers anys, per les problemàtiques que viuen les famílies, per la situació de la pèrdua de l'ocupació, per les condicions de dificultats amb les que molts dels nostres alumnes han de fer front a la seva formació, això apareix com un risc. Necessitem recursos, però a més de necessitar aquests recursos, necessitem innovar en les maneres d'aconseguir, crec, l'èxit escolar, no? Que és el que s'imposa de manera clara al fracàs escolar. No només des del punt de vista curricular, que els nens i les nenes aprovin i que facin doncs, els seus plans d'estudi, que es formin i que arribin a la universitat o arribin a un grau, sinó també de quina manera aquests joves al llarg de la formació que reben en els centres educatius, en els espais de socialització, amb la família, amb els diferents espais que tenim a la ciutat, coeducadors, aconsegueixen ser protagonistes actius de la seva ciutat. No? La Constitució, per exemple, del Consell dels Infants va una mica enfocat en aquesta direcció. El Pla d'Educació també està establint quines han de ser les grans línies estratègiques també en aquest sentit, però evidentment ens queda molta feina per fer. Res més, jo ara li passaré la paraula a l'Ismael, però sí que abans volia fer un agraïment a tots els que avui esteu aquí, primer per haver vingut, perquè és important que la sala ens estigui plena i la gent pugui escoltar el que l'Ismael ens comentarà, però sobretot per la feina que durant tot l'any feu a la nostra ciutat, precisament per fer possible aquesta igualtat d'oportunitats, com deia, a vegades en condicions de restricció de recursos que hem patit en els darrers temps i que hem de fer doncs, un esforç molt important per tornar-los a recuperar, si més no, per tenir doncs, aquests bons nivells, aquestes bones dades d'educació. No? Les amenaces són moltes, les coneixem, ara jo no les comentaré aquí, cadascú de vosaltres des de la vostra realitat ho esteu vivint cada dia i esteu esmerçant tot el vostre talent per poder-les corregir, però sí que és important que com a mínim tinguem clar que qualsevol ciutat en el segle XXI que vulgui tenir futur ha de fer una aposta clara per l'educació dels seus veïns i les seves veïnes al llarg de la vida, però especialment en aquells moments en el qual el fracàs escolar es pot pagar després de manera molt i molt cara pel que fa a l'exclusió social i d'altres problemàtiques. Jo li passo la paraula a l'Ismael, que ens farà una conferència i ens orientarà de quins són els bons camins que hem de seguir per aconseguir aquest èxit educador a la nostra ciutat i molt agraïda també que ens acompanyis aquesta tarda. Moltes gràcies, Núria, moltes gràcies a l'alcaldessa i moltíssimes gràcies als que decidim dedicar una tarda a l'Ajuntament a debatre, després tindrem una estona per preguntes, per intercanviar idees o per marcar accents sobre el que he dit. Doncs a pensar sobre una cosa que no us serà útil, perquè el que avui us diré no us serà útil als que doneu classes per fer classes demà, ni demà passat, ni l'altre. El que avui parlarem
serveix per una cosa que en el mateix moment et sembla que no resoldrà cap problema ni cap necessitat, però que en realitat és molt valuosa, i per això felicito, la regidora ens explicava, el fet de crear un cicle de debat sobre l'educació. No en resol cap urgència. No et diu res de què hauràs de fer a la teva escola, perquè això és el teu ofici, la teva professionalitat, el teu saber fer, qui et diu què hauràs de fer. Però anar sembrant idees comunes, visions del canvi, entendre on està, per dir-ho així, no? Els propers horitzons, i on estem ara i cap on anirem, és el que fa que d'aquí mig any, d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, surtin iniciatives i almenys una part de la comunitat educativa sàpiga entendre, la sàpiga llegir i sàpiga que podrà evolucionar, com implicar-se en altres, quin valor té. És a dir, si no sembrem idees, visions i lectures, si no ens donem entre nosaltres capacitats per llegir el mapa, sempre som presoners del lloc on tenim els peus. I on tenim els peus, molts cops no ens diu on estarem demà, ens diu d'on venim. Moltes vegades en educació, doncs venim d'un país que hi ha dèficits, perquè va passar una dictadura, perquè durant molts anys n'hem invertit com a país del que caldria l'educació, perquè hem tingut cadascuns lligams, vull dir, que ens vinculaven a la tradició i no sempre ens deixaven avançar al mateix lloc, i és molt important tenir el cap on tens els peus. Però també és molt important poder, de tant en tant, aixecar la vista, entendre quins són els futurs possibles, quins són els desitjables, i poder-ho pensar i sincronitzar amb els altres. Perquè al final, molts dels reptes dels que parlarem no els pot fer ni una persona, ni dos, ni l'alcaldessa sola, per molt que pugui destinar-hi pressupost i personal. No? Són reptes complexes, que tenen a veure amb el talent, tenen a veure amb el lideratge, tenen a veure amb la col·lectivitat, tenen a veure amb la transformació. I una transformació no és canviar una cosa, no és aprovar un decret, no és ni tan sols posar-hi un pressupost. És una autèntica mutació que molts cops afecta no només a com fem les coses, sinó per què les fem. Perquè els temps canvien i el que en una època tenia sentit, doncs al cap d'un temps doncs resulta que ha agafat un sentit diferent. Per això us felicito als que heu destinat una part del vostre temps no a resoldre les moltes urgències que segur que teniu professionals i us estan esperant una muntanya de feina, sinó a invertir, no? Com segur, els que veniu aquí sou els que aneu a molts altres llocs, eh? Allò de dona-li més feina, qui més en té, no? Doncs els que veniu aquí sou segurament els que sou molt actius en els llocs. I en tota societat, en tota col·lectivitat, cal un percentatge, no? Alguns diuen un 6%, altres diuen un 15% de persones actives, i es pot canviar tota la resta, no? Són els que es tiren del carro, els que empenyen, els que cohesionen, els que fan que altres, no? Doncs es vagin animant, es vagin aglutinant i passin, diguem, a ser una massa crítica com per poder fer un canvi. Doncs en primer lloc, gràcies per haver vingut i gràcies per programar un cicle de debats sobre educació. Anem a dir que es faci preguntes més enllà de les preguntes que els fan cada dia. En segon lloc, gràcies per estar a Santa Coloma. Realment, després us explicaré, i no és perquè m'heu convidat aquí, perquè els municipis i els entorns locals són el futur de la propera revolució educativa, de la propera revolució immediata. Allò que són aquells que ja han fet moltes coses, que ja han fet que moltes coses funcionessin quan no tenien competències i no tenien pressupost, malgrat molts cops a les lleis no estava contemplat el seu paper, o fins i tot s'ha fet veure, no? Com si l'educació fos només una cosa de decrets de conselleria, no? I del mestre individual, no? Com si no existís ningú més entremig, no? Però no només han passat moltes coses durant aquests anys en alguns municipis, com en aquests, hi ha hagut un lideratge, no? Una inversió sostinguda, una trajectòria, sinó que en el futur tindrem un canvi, un valor educatiu sense el lideratge local. I el fet d'estar a Santa Coloma, no? Que es creuen aquestes coses, doncs és encara motiu de més, perquè ens fan falta bons exemples, no? Perquè el fet que un municipi s'animi molts cops depèn de que veure que el municipi del costat ho ha fet i que allò porta valor. I en tercer lloc, abans de començar, us volia explicar que el que avui us explico no són coses que ni jo ni els meus companys, els 30 i pico experts o analistes que estem a la Bofill, haguem après sols. El que us explico ho hem après, doncs, perquè tenim una xarxa d'uns 800 professors d'universitat, experts, acadèmics, mestres, inspectors, responsables de centre, que o fan recerques, o fan grups de treball, seminaris, amb els que analitzem què funciona, quines són les realitats, i ho convertim en